Podries estar preparat? Per viure grans aventures! Sí! Compte! Heu de vigilar! Oh! Acceptes ser el nou vaixell de rescat de Gran Port? Jo? Sóc el nou vaixell de rescat. De rescat. Ex. Me l'han atorgada per rescatar un vaixell. Sóc el rei del món! Has dit que t'agrado molt? Vull dir, sí, estàs molt bé. Què és això? El Vin i companyia tramen alguna cosa. I doncs, què tramen? Odio el peix. He d'arribar al fons de la qüestió. Vaixells! Però tio, ets el repel·lent de la zona o què? Jo? No, és clar que no. Ei, com va?